a una nova edició de tipus d'interès. Després de, de 9 anys del govern del de, Partit Popular, en la Generalitat, les xifres econòmiques de la comunitat valenciana no són gens bones. Per una banda, estem 13 punts per baix de la mitjana en renta per càpita respecte a l'estat espanyol. Estem ara en aquests moments en un 87%. Tenim un nivell de deute autonòmic el més alt en relació al seu PIB. Estem al voltant del 31-32%. Tenim prop del 30% d'atur estem al voltant del 28, i al voltant del 30% d'exclusió social. Són unes dades molt dolentes i totes aquestes dades no n'hi ha ningú tipus d'excusa de l'herència rebuda. I per explicar les propostes del principal partit de l'oposició en aquests moments així, a, la, a la comunitat valenciana i aprofitant que avui a Gandia se celebra una nova edició de l'Espai d'Economia, Pues, tenim el seu màxim representant, eh, nosaltres, que ha tingut l'amabilitat de concedir-nos aquesta entrevista i pues, el tenim així per a contestar el que anem a, a preguntar-li. Ximo Puig, molt bona esprada. Hola, molt bona esprada. Pues, bueno, moltes gràcies per haver vingut, és un plaer tindre't aquí i bueno, pues, eh, res, anem a fer-te una entrevista al voltant de... aprofitant que has vingut per a fer un espai d'economia, per tant, eh, encantats de que estiguem. Moltes bueno, eh, lo primer que volia preguntar-te, i bueno, en aquests moments està, com diria alguna en el candelabro, no? el tema del finançament autonòmic. Eh, N'hi ha sèries d'eficiències de, de finançament econòmic, la suficiència financera per part eh, de totes les competències cedides eh, estem molt per de baix eh, de lo que hauria ser la mitjana a pesar de ser, com indicàvem al principi, una comunitat en un 87% de renta per càpita. És a dir, a banda de ser més pobres que la mitjana, damunt són finançadors. Difícilment se pot gestionar una comunitat valenciana si aquesta xifra no millora. Sí, bueno, efectivament, jo crec que, que hi ha tres eh, qüestions fonamentals per a explicar aquesta situació que també has eh, retratat, que és la situació que hi ha en aquest moment en la comunitat valenciana. I això són, bàsicament, per una banda, la insuficiència financera, la insuficiència de recursos de l'Estat per a la Comunitat Valenciana. En segon lloc, un model de creixement econòmic que ha estat fallit, un model de creixement econòmic que posava tots els ous en la cistella de l'especulació fonamentalment. I un tercer element que és, que és clau també que és la mala gestió. Perquè és ben cert de que tenim pocs diners, però a més s'han gastat molt mal. En quant al finançament, que és el que preguntes, realment la comunitat valenciana no és possible que mantingui una situació de 202 euros aproximadament eh, per baix d'allò que és la mitjana nacional. I ens tocaria més, perquè nosaltres en aquest moment hauríem de tindre un finançament major perquè hauria d'aplicar-se un sistema de solidaritat, perquè és que nosaltres resulta que no som el Levante Feliz. Nosaltres en aquest moment estem pitjor que altres zones. I de fet, en aquests 20 anys de govern del Partit Popular hem perdut posicions. Ens han passat per damunt Galícia i altres comunitats autònomes ja. I algunes altres han anat convergint en la mitjana nacional i nosaltres ens hem anat allunyant de la mitjana nacional. I això és evident que existeix una resposta en una nova relació en Espanya, en una nova relació en el govern d'Espanya. Per tant, el finançament és una peça clau per tal de poder mantenir el nostre estat del benestar, la sanitat, l'educació pública, el que són els serveis socials, però també ajudar l'economia per avançar, perquè un euro invertit en la comunitat valenciana és un euro que, a més a més, va a produir molt més eh, recursos per a que després es pugui eh, redistribuir. Per tant, això és un, un poc la situació. La situació en aquests moments és que nosaltres tenim un model de finançament que ens ha castigat. És cert que l'últim model Zapatero ha millorat la situació, però així i tot és evident que en aquests deu anys Eh, tenim un, un deuta històric que està calculat al voltant de 13.000 milions d'euros que és necessari en algun moment determinat veure de trobar una solució. Però a pesar d'aixes xifres que estan claríssimes i tal, sembla ser que per paraules d'Antoni Beteta i del ministre Montoro, etcètera, etcètera, i per afirmacions o, diguem, així des de la gallega de Mariano Rajoy, diu, ara no toca parlar d'això encara, això ja ho veurem, etcètera, etcètera. Eh, Resulta que pareix ser que des dels de governants d'ací de si, que tinguen molt poc pes a Madrid per a poder influir sobre això. La debilitat política de Fabra i del PP valencià, que després de tots els escàndals de corrupció, de tota aquesta eh, falta de lideratge, eh, el que ha passat és que evidentment la comunitat valenciana en aquests moments està deixada a la mà de Déu. I, I Rajoy ve ací i més o menys deixa ben clar que no estem mal finançats, que, bueno, que això no és un problema urgent, i això és terrible per a nosaltres, perquè clar, eh, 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 no tindre consciència al govern d'Espanya de la situació que estem patint significa que no estan en condicions de millorar aquesta situació. I això, evidentment, té un, un problema bàsic que és així. Perquè el senyor Fabra, a les Corts Valencianes, diu que cal millorar el, el finançament. Però quan arriba a Madrid, aquest any passat, en tres ocasions diferents, a propostes nostres de millora del finançament valencià, ha votat en contra. Per tant, eh, ells, els governants de Madrid, Beteta, Montoro, pensen que no tenim el problema, que no ho tenim, perquè realment en una contestació que m'ha fet a mi eh, Beteta fa poques setmanes, el que em deia és que, bueno, que realment el que hi havia era que treballaven els diners que, que teníem i que, i que realment nosaltres en el sistema de finançament actual ja estàvem per damunt de la mitjana cosa que evidentment no se suporta en la realitat. Però, clar, no existeix el problema valencià en Madrid i per això jo me canse en reclamar, exigir al govern valencià que sigui capaç de plantejar el problema valencià en Madrid, perquè si no plantegem aquest problema anem a continuar en una situació de a poc a poc anar perdent i perdent posicions és en, endarrerir-se contínuament. Bé, bueno, això és la part del finançament, diguem, a nivell estatal, a nivell públic, etc. Etcètera, etcètera, però tenim un altre greu problema, que és el finançament, eh, podríem dir-li, privat. Teníem la CAM, teníem Bancaixa, teníem el Banc de València, i ens han quedat en caixes rurals i en caixa on teníem. No segueu les coses de la mateixa manera des de les Torres Quillo del Passeig de la Castellana que des de Pintor Sorolla. Efectivament, però així si no hi ha hagut una catàstrofe natural. Així uh -huh. si no hi ha hagut una desfeta que hagi sigut produïda per un terratrèmol. Així si el que ha passat ha sigut que el Partit Popular, quan va arribar al govern, se va trobar fa 20 anys en la tercera i la quarta caixa d'Espanya i en un banc regional de primera dimensió. I ho ha dilapidat tot, ho ha afonat un partit que el que ha fet ha sigut posar la mà a les caixes. Perquè el primer que va fer el senyor Zaplana, només arribar al govern, va ser canviar la llei de caixes per tal d'introduir la Generalitat i partiditzar la caixa, tant Banc Caixa com la CAM, com després el Banc de València. I això ha tingut un resultat nefast perquè no passa passat el mateix així que en altres llocs. No és un problema de les caixes, és ben cert que els bancs els agrada dir que les caixes eren un problema. No, no, el problema real és com s'han utilitzat aquestes caixes, perquè, per exemple, no, no és l'instrument no, per... no en si, és l'ús de l'instrument. Efectivament, perquè, per exemple, Unicaja en Andalusia continua sent una caixa important, i Bercaja en en Aragó continua a ser una caixa important, Caja Murcia continua sent una caixa. És a dir, el problema no ha estat les caixes, fins i tot no ha estat el Partit Popular, perquè hi ha llocs que no ha governat el Partit Popular, han continuat les caixes, com en Múrcia, quan hi ha hagut també un moviment especulatiu molt important en Múrcia. Però la caixa ha mantingut el seu trellat, i així no, així se va utilitzar la caixa per als grans events, per a aventures com Terra Mítica i tantes altres, per a que els amics del poder tingueren crèdits més barats, Bueno, així en el propi Ciutat de Gandia tenen alguna mostra d'això, no? Però vull dir, realment eh, el que ha passat ha sigut que hi ha hagut una falta absoluta d'estratègia i d'escrúpols a l'hora de plantejar un, un reforçament del sistema financer. I finalment què ha passat? Doncs pues què ha passat? Que ens hem quedat sense el sistema financer valencià i en aquests moments això ho estan patint les empreses valencianes que no tenen accés al crèdit i és veritat que, a més, la recentralització que hi ha hagut en el cas de Bankia és enorme. Mm -hmm. Perquè, mire, una cosa és que s'hagi nacionalitzat al final perquè tenien uns problemes greus, però, clar, no vol dir que se nacionalitzi i se centralitzi a la vegada. Totes I és el que ha passat. De decisió a Madrid. Exactament. Mm -hmm. I ara veiem cada dia com tots els empresaris valencians tenen que anar a Madrid i implorar allí una solució per als seus crèdits, que moltes vegades el que fan és impossibilitar que les seves empreses puguin continuar endavant. Si fos president de la Generalitat Valenciana, quin paper li donaries a l'Institut València de les Finances? En primer lloc, el que està clar és que n'hi ha que recuperar la possibilitat que les empreses valencianes tinguin un accés al crèdit que no sigui un fre a la seva competitivitat. En aquests moments, una empresa valenciana té al voltant del 35% menys de possibilitats, o sigui, té un gap de, de, de diferència d'un 35% respecte a empreses per exemple, d'altres regions d'Europa, competidores nostres. I això és el que hi ha d'intentar evitar. Però en això què, què hem de fer? Bueno, en primer lloc, exigir-li major compromís al banc nacionalitzat, a la caixa nacionalitzada, en aquest cas a Bànquia. També als bancs que s'han quedat eh, les, les restes de les caixes, com pot ser el banc de Sabadell, la Camp, o la caixa en el banc de València. Exigir-los major corresponsabilitat en aquesta comunitat. I per una altra banda, també, des de logo, utilitzar els instruments que tenim a la Generalitat refundant l'Institut Valencià de Finances i refundant la CEGR per tal... Que és, una, que és també un bon instrument. Efectivament. Per tal d'arribar eh, a que almenys eh, puguem tindre una línia potent de crèdit. Això és difícil ara, perquè és evident que nosaltres tenim 35.000 milions de deute i això eh, efectivament fa que la Generalitat en aquest moment sigui un instrument inviable. Deute, Però, deute declarat. Exactament, deute declarat, a banda d'uns compromisos de despesa que nosaltres calculem en més de 80.000 milions, però el, el Banc d'Espanya en aquest moment ja diu clarament que el deute està al voltant dels 35.000 milions. Això és el 35% del nostre PIB, imagines vostè el que significa. Però clar, és veritat que la nostra aposta és un banc públic per tal de recolzar les, les, inversions productives. No es tracta, de fer, de, evidentment, d'una banca a l'ús, es tracta d'una banca per ajudar a les iniciatives empresarials, a les xicotetes empreses, fonamentalment. Això ho podrem fer en la mesura que anem reflotant la pròpia economia financera de la Generalitat, perquè si no tenim recursos ni per a eh, fer allò que és quotidià, doncs, evidentment no podrem, no podrem fer res. No? Fa al voltant d'any i mig vam tindre així a Vicent Soler i va anar també a un espai d'economia i el títol de la ponència era Reindustrialització, retorn al futur. No hi ha cap societat avançada a Europa ni al món que no tingui un pes industrial important. Així es va generar un model econòmic propiciat en gran mesura per el propi Partit Popular, la Comunitat Valenciana, que va orientar tot cap a diguem l'especulació urbanística, el boom immobiliari, però una altra banda en un, una mena de història dels grans events, no? com a, a, el gran atractiu turístic. I ahí és on se va posar el foco. I de fet, a les empreses de sempre, a empreses potents, el que se'ls anava dient és que on realment rendien els recursos, els diners, on hi havia possibilitats de que hi haguessin guanys més substanciosos, eren en aquest món que abandonaren la indústria perquè ahir no hi havia res a guanyar, que la indústria de l'agricultura tenia que ser ja d'altres països, no de nosaltres, que nosaltres tenim possibilitats de guanyar més diners en altres àmbits. Això és un nefast la economia valenciana ha sigut una economia potent quan ha estat diversificada, quan ha tingut una indústria forta i, a més, de molts sectors diferents, quan la indústria agroalimentària ha estat potent. De fet, continuen a estar potent. Però, miren, la indústria sola hem passat, des que va deixar de governar el Partit Socialista d'aquesta comunitat, ha passat de, al voltant del 23% al 13%. No? I això, I aquest, efectivament, i forat és, molt és, molt greu, és molt greu, tot i tenir en compte que, afortunadament, tenim l'afort que és una part molt important d'aquest 13% industrial. Mm -hmm. Però està clar que hem de fer polítiques que faciliten la possibilitat de que hi hagi un espai per a la reindustrialització. Una altra pata important de desenvolupament sostenible és el que s'amena sempre i que sempre està en boca de tots, l'IMSD més I. +D +I. Eh, la Comunitat Valenciana va ser capdavantera en eh, l'aposta dels instituts eh, tecnològics. Ahir va ser eh, paterna pues una, eh, pues no sé, una fita molt important. Eh, te dóna pena en aquests moments, tal com està en aquests moments, tota la, tota la política d'innovació o, o diguem, el que s'ha abandonat, tota aquella feina feta? Sí, me dóna molta pena perquè el lo que ha passat és que en aquest model de creixement que havia dibuixat el Partit Popular eh, això sobrava, no tenia cap interès l'I más -sí. no, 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 hi ha cap, no, no hi ha hagut política industrial realment. Ara el que es tracta és de reconstruir aquesta política industrial. I el que nosaltres proposem és una segona generació de política industrial que d'alguna manera reactivi, refunde també els instituts tecnològics i l'IMPIVA, que va ser un gran instrument. Un instrument que va vindre de copiar així, sí, els catalans, els bascos, i que així s'ha deixat perdre i ara s'està refundant, eh, s'està canviant, està... però jo crec que la base és molt clara. Tenim que donar suport a les xicotetes empreses en el que és la nostra possibilitat de competir, de millorar la productivitat, que nosaltres que és la tecnologia, que és la innovació, que és el disseny. En això podem competir. Intentar competir permanentment, devaluant els salaris, no és la solució, perquè nosaltres en això no anem a poder competir en altres països el que hem de competir és en tecnologia, és en, en capacitat de creativitat, en això és el que hem de competir. Efectivament. Bé, eh, un altre component fonamental també de competitivitat i de productivitat, evidentment, és, són les infraestructures. El corredor mediterrani. Quan dimoni se prendrà en sèrio el govern central que el corredor mediterrani és realment important? I per una altra banda, coneixeràs perfectament la situació d'Oliva, la, la situació de Bellreguard, la Nacional 332, a l'AP7, quan li llevarem la P? Pel que fa al corredor mediterrani, la veritat és que és molt lamentable que la política espanyola en general, i jo intento ser just i intento ser el més honrat possible en els plantejaments, eh, no només, en aquest cas, eh, culpabilitzant el Partit Popular, que, que sempre ha tingut una visió molt centralista, però també no ha sigut suficientment forta l'aposta del, del Partit Socialista en molts de moments, perquè el corredor mediterrani és fonamental no, so, no sol és per a la comunitat valenciana, per a Murcia, per a Andalusia, per a Catalunya, que és fonamental, sinó que és per a Espanya. Ha hi hagut una miopia enorme quan no s'ha entès que si per a si passen més del 50% de les exportacions d'Espanya, té que estar absolutament eh, enfortida la connectivitat. I això és el que no s'ha no fet. Ara bé, és veritat que l'últim conversorista va fer una gran aposta pel corredor mediterrani, va plantejar claríssimament en Europa que la prioritat era el corredor mediterrani, que no era el corredor central, i ara només arriba el govern del Partit Popular, va tornar a especular sobre la possibilitat que el corredor central fos tan prioritari com el corredor mediterrani. És absurd, perquè entre altres coses el corredor, el corredor central arriba a un moment que és els Pirineus, que no hi ha ningú que l'espera a l'altre costat perquè França no vol continuar per aquest costat. Per tant, és absurd aquest problema, aquesta dialèctica, no, no té cap sentit. Però mentrestant s'ha perdut molt de temps. Jo vaig estar en un viatge a Brussel·les i el, el, el comissari d'Infraestructures i, i la pròpia, els propis alts funcionaris del de, de comissariat no entenien l'obsessió de la ministra Pastor pel corredor central quan diuen si és que és absolutament raonable que se prioritzi el corredor mediterrani. Mentrestant s'ha perdut molt de temps. I de fet, ara hi ha diners, perquè sí que Europa ha dit clarament que hi ha recursos per al corredor mediterrani, però no hi ha per al corredor central, perquè el prioritari és el corredor mediterrani. Però, clar, això exigeix una cofinanciació clara del govern d'Espanya i està sent absolutament cicatero. Està simplement bueno, posant, dibuixant el pressupost, però a l'hora de la veritat, portem ja dos anys ara de govern i la veritat és que no s'avança, no s'avança res. I respecte a l'AP7, respecte... teòricament, en l'any sí. 2019, eh, si no recordem, mal, crec que és el 2019. Sí, el 2019 s'acaba, val a dir que s'acaba el 2019 uh -huh. perquè el govern del Partit Popular, del senyor Aznar, la va ampliar fins al 2019. Uh -huh. Si no, en aquests moments ja no hi hauria aquesta eh, situació de una xocoteta rebaixa sí. de, de, de del, del, pagament, però allargant-ho una... Van una baixar un poquet el pagament, però van, uh, van avançar molt el, el termini d'acabament de la concessió. A mi el que me preocupa és que ara el que s'està plantejant en certa mesura és eh, eh, donar-li solució a la concessionària, no als ciutadans. Sí, exacte. ara, com que no és rendable, no és rendible, pues el que es vol fer és intentar buscar una solució a la concessionària. I el que s'està plantejant ara és que, bé, bueno, pues, eh, en el moment que acabe la concessió no se renovarà, entre altres coses, perquè crec que la pròpia concessionària no li interessa, i el que se farà és buscar una fórmula eh, de cànon que al final acabaran continuant pagant els ciutadans. I això no pot ser la solució. Jo crec que hi ha que fer una solució realista, raonable i rigorosa. I és a dir, jo no vull dir que en tota la 7 en tots els àmbits, tinga que ser gratuïta, perquè hi ha llocs on hi ha una autovia que probablement, pues, paral·lela, que, que pot ser... Eh, pot ser una solució i podem buscar perquè és evident que tenim un problema de recursos molt greus. Ara bé, hi ha llocs en els que és evident que cal alçar el peatge absolutament perquè té que donar solució a problemes de mobilitat dels ciutadans que en aquest moment està condicionat absolutament no només ja en l'economia sinó en la pròpia mobilitat habitual de les persones que fa, eh, fa un estrangulament terrible i és el cas d'ací de la Sa Fora. Uh -huh. Bé, eh, per tant, per que quede clar, la nostra posició és alliberament total de l'autopista i que siga ja un una una xarxa de comunicació pública. a la vista de les dades que indicàvem al principi, el el en la Comunitat Valenciana està al voltant del 28%, quan en Espanya està en el 26 de la que ja és alt i estem dos punts per dalt. Eh, és la Generalitat Valenciana la que té competències en polítiques actives d'empleo eh, no sé si és que no n'hi ha recursos, no sé si no és que no n'hi ha ganes o és que no se sé creu en, en la, diguem, les accions públiques per fomentar l'empleu. Mire, com és possible que en aquests anys de crisi, que sobretot ha afectat a, a l'ocupació, hagi baixat fins al 50% la inversió en polítiques actives d'ocupació. No té cap tipus de raó de ser. I és més, també hi ha un front de discriminació ahir. En l'últim any els valencians hem rebut menys de... al voltant de la meitat dels recursos que hauríem d'haver rebut per a polítiques actives d'ocupació. I vostè ha escoltat alguna crítica per part del Partit Popular de la Comunitat Valenciana? En absolut. Perquè, a més a més, com que fins i tot els diners que arriben d'Europa, del Fons Social Europeu, acabe no gastant-se perquè no hi ha diners per a cofinanciar, doncs és evident que en aquest moment les polítiques actives d'ocupació en la comunitat valenciana són absolutament mínimes. Eh, S'han perdut tots els, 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 els intents que hi havia d'iniciatives locals d'ocupació, tot el que són les agències de desenvolupament local, tot això ha acabat perdent-se i, i, malauradament, en aquest moment no hi ha cap nervi públic en favor de l'ocupació. Bé, el... Uh... Ja pràcticament estem acabant, però n'hi ha dues qüestions que sí que m'agradaria. Una és respecte a un sector que ha sigut tradicionalment molt important i que pareix que sembla ser el gran oblidat de, de la comunitat valenciana, que és l'agricultura. Una zona que tenim un, unes terres magnífiques i on tenim un clima eh, generosíssim i no hi ha manera de que el sector repunte. Hi ha països que en unes condicions climatològiques molt més dolentes resulta que està funcionant l'agricultura. Què podem fer per al camp valencià? Així és que durant molt de temps se va pensar que tots els bancals agrícoles el seu futur era de ser solars. Plantar fintes. Sols hauria el futur. I de fet hi ha hagut un, una desviació enorme de recursos en contra de l'agricultura. De fet, els pobles agricultors en aquests moments, molts agricultors, és que no estan rebent ni les ajudes europees que han arribat a la Generalitat. Per tant, no hi ha hagut política agrària, no hi ha hagut política d'estructures per tal de mantenir de veritat la professionalitat en l'agricultura i és lamentable més la política de preus, la política de mercats, perquè, clar, vas a, a qualsevol país europeu, l'altre dia que nosaltres estem també en Brussel·les, una taronja valia un euro, i així al llaurador, quantes taronges li tenen que donar? És una roba, quasi. Clar, és una roba. en alguns casos és una roba. És una roba. Per tant, clar, ixa, ixa, diferència, això no és tolerable, és que això no és normal. De fet, clar, és clar, la taronja és un producte magnífic. És que no estem parlant de productes eh, que, que puguen ser qüestionables, és que tenim grans productes i és lamentabilíssim que, que no se li busque una solució, perquè és veritat que l'agricultura europea, la nostra, a més l'agricultura nostra, la valenciana, és absolutament competitiva. Nosaltres no estem parlant d'agricultura que tingui que estar permanentment subvencionada, com altres agricultures, la nostra és competitiva. Però, clar, és competitiva si realment se fa alguna cosa per a que sigui competitiva. La indústria agroalimentària és una de les coses que ens està salvant en aquests moments de crisi. Tenim així indústries, així en la Safornia, en indústries importantíssimes, no? que, que tenen que veure en la indústria agroalimentària i que, i que realment són un exemple Ese es el camí, el camí es potenciar la industria agroalimentaria, potenciar la agricultura, porque claro, al final eh, así va a dir que nosotros ya, ya teníamos que pasar de la agricultura, que lo normal es que yo yo en matarse países y que nosotros podíamos vivir en esa agricultura. Gravísima equivocación, no es verdad, no es verdad. Nosotros tindre una economía articulada en el, en el sector primario, el secundario, el terciario, y tiene que está diversificada. Y desde luego... necessitem tindre agricultura. I ben encadenada en la indústria Clar. agroalimentària potent. Efectivament, uh -huh. efectivament, perquè a més dona bons resultats. I, i a més l'agricultura genera molta ocupació, si se planteja en uns termes en què realment se pugue vendre a uns preus raonables, perquè és que, si no és evident que al final acabarà desapareixent tot. En aquests anys de govern del PP han estat al voltant de 150.000 llauradors que han tingut que abandonar el camp. No? Això és és des de l'hora una taca gran per a, per a la nostra economia. Bé, i l'última pregunta ja. Eh, el paper de les institucions. N'hi mm, han moltes teories, han aparegut molts assajos últimament, que li donen un paper eh, cabdal capdalt a les institucions com a facilitadores de l'activitat econòmica i pareixer que tant a nivell estatal com a nivell eh, autonòmic moltes vegades són frenos o rèmores a l'activitat econòmica. I si anem en el cas concret de la comunitat valenciana, sols tenim que mirar el que està passant en les institucions i els membres de les institucions els problemes judicials que tenen. Les institucions són importants i la regeneració democràtica és fonamental, no simplement per un tema ètic, que també, sinó també per el paper que tenen en l'economia. Estic absolutament d'acord en aquest plantejament. Mira, el problema greu que tenim en aquests moments a la comunitat valenciana és la reputació de la comunitat. I això no és només un problema ètic i moral, que ho és, sinó que sobretot també és un problema econòmic. Nosaltres vam fer un estudi que avaluem que la corrupció costava als valencians en els darrers dos anys havia costat més de mil milions d'euros en realitat econòmica. Per què? Doncs perquè, evidentment, en aquests moments eh, la pèrdua d'imatge de, de, de la comunitat, això té unes repercussions de caràcter econòmic. Les institucions són fonamentals i, i, i en aquest moment la Generalitat el que és és un problema per a l'economia, no és una solució. Normalment la, una institució autonòmica el que hauria de ser és el, un, una institució que ajudara, que facilitara, que tinguera un, una força per millorar l'entorn, perquè per, per que les empreses, perquè se poguessin crear majors llocs de treball. Això no, és no en aquest moment la Generalitat. La meva proposta és ben al contrari, és fer una Generalitat que no sigui disciplinària pròpiament, que no sigui eh, una, una institució eh, burocratitzada, sinó que superem aquest estadi i anem a una administració cooperadora, una administració en la que algú presenta un projecte i si li ajuda com un projecte propi, perquè el que no és raonable baix cap conceptes que l'administració concepte estigui en una frontera en la que simplement estigui com a aliena a l'interès general, com si fos un àrbit que està ahí i pita. No, no, no se trata d'això, se trata d'involucrar-te per tal de fer possible el repte fonamental de tots, que és l'ocupació, és el treball. Si volem de veritat que la Generalitat ajudi a que se cree treball, lo que ja que fes des de la Generalitat tindre un canvi de chip total i és que està al costat de aquells que emprenen i és que està al costat de tot lo que pot ser activitats productives que finalment generen ocupació. I des de la Generalitat també és una idea que que anem a portant davant reformant l'administració i per una altra banda una segona idea que és la cogestió en els sectors productius. Jo crec que en els sectors productius eh, ja que generar uns espais de coordinació, de cogestió entre el públic i el privat per tal de rellençar l'economia per tot això eh, polítiques que han parlat tantes de Imas i Masí, en tot, en tot els, tant en el sector primari com el secundari com en el terciari, com en general en, en tot el que és la unió entre universitats i món econòmic, tot això és necessari que es faci des d'una cogestió, des d'una capacitat de participació no només Eh, com a assessorament, sinó com a implicació directa, finalment, en quines són les prioritats i de quina manera hem d'abordar les qüestions. Crec que això són dos elements importants. Una administració facilitadora, una administració al costat dels emprenedors, una administració, un administrador mm, no policial, sinó cooperativa, i per una altra banda, des una cogestió en el que són els sectors productius i intentant, a més, fer una política de veritat d'ajut i no d'intervencionisme. Teòricament ha governat un partit liberal, que no és res liberal, perquè el que ha fet és intervindre en tot allò que no li corresponia i ha deixat d'intervindre en qüestions fonamentals com l'educació i la sanitat. Ha privatitzat la sanitat i l'educació i, i ha intervingut econòmicament en qüestions que no tenen res que veure en el sector públic, com és fer un parc temàtic. Bueno, pues, eh, Ximo Puig, ha sigut un plaer tindre-lo ací i, bueno, esperem si una, altre, una altra vegada ve a dia i té, té la amabilitat de tornar a esta casa, pues tornarem a parlar amb vostè. Pues moltíssimes gràcies, ha estat un plaer poder conversar d'una qüestió que ens es atany de, definitivament a tots. Tenim que intentar generar un nou model econòmic en un nou projecte de comunitat per tal de superar aquestes lloses tremendes que tenim, que hem de veure d'efectivament la qüestió democràtica perquè és fonamental acabar amb la corrupció, necessitem un govern honrat, de gent honrada, un govern transparent. La transparència és l'antídot més important contra la corrupció. I un govern que sigui decent i capaç, finalment, d'ajudar a que l'economia torni a tindre possibilitats de generar ocupació, que és el gran objectiu. Un canvi de polítiques i de polítics. Efectivament. Jo crec que en aquests moments l'alternància higiènica és fonamental. Necessitem Passar pàgina. Necessitem passar pàgina de tot el que ha passat. I això sol es passarà quan canvi el govern. En este govern ja no hi ha res a fer. Ni els valencians esperen res, ni ens poden donar cap solució per a res. Ara el que necessitem és que canviem, que unim els valencians, perquè no val així de qualsevol manera de la crisi. No, vol, no podem així de la crisi en, en un terç de la població fora de joc. Això des de nosaltres no ho anem a a tolerar. Nosaltres volem i sí junts de la crisi i per això se necessita una nova etapa, una nova etapa de veritat, una nova etapa basada en això sí, en grans acords de la societat civil, de sindicats, d'empresaris, pacte social per tal de finalment que la comunitat valenciana sigui el que se mereixe perquè, mire, hi ha altres regions europees, hi ha altres regions espanyoles, en aquest cas, que tenen moltes dificultats, perquè tenen dificultats de veritat de, de saber què poden fer perquè no hi ha capacitat d'emprendedurisme, no, no hi ha empresaris, no hi ha tampoc un, un, uns treballadors qualificats, però és que nosaltres sí que ho tenim, això. Per tant, si tenim això i tenim condicions, com di ara, per exemple, vostè abans en l'agricultura, si tenim aquestes possibilitats, com és possible que no siguem capaços de tirar-les endavant? Així és. Bé, i en l'acomiadament del nostre convidat, eh, el deixem fins la setmana que ve en una nova edició de tipus d'interès. Agraïm novament a Ximo Pucsa d'haver tingut l'amabilitat d'estar amb nosaltres. Bé, bueno, ja està, la setmana que ve en un altre programa. Adeu, gràcies.